som aquí avui per aquest tour turístic, que no és un tour turístic, és el Black Tour de les vulneracions. Com a part de les campanyes Electrònica Justa i Roba Neta, les quals ens serveixen per denunciar les vulneracions de drets que es produeixen a les cadenes de valor tant de l'electrònica com del tèxtil, i que en un dia com avui, que és Black Friday, que coincideix amb el Dia Internacional contra les Violències Masclistes, encara és més important fer aquest vincle entre les vulneracions produïdes a les cadenes de valor i les violències contra les dones. Estem intentant denunciar totes les contractacions abusives que produeix Shein a les seves fàbriques d'on compreu la roba. La manera de disminuir el cost de fabricació és una mà d'obra molt barata. Això se li diu l'esclavisme modern. Llargues jornades de peu, hores extres obligatòries, exposició constant a gasos tòxics amb mascaretes no adequades, salaris inferiors al mínim. Parlem de que aquestes dones cobren aproximadament 368 euros per 300 hores al mes i per sobreviure a 100 es necessitarien 725 euros al mes. Adidas està vinculada al robatori salarial més gran malgrat els elevats beneficis durant la pandèmia. I hem de posar pressió sobre l'empresa perquè agafi la seva part de responsabilitat i pagui a les seves treballadores. Us animem a tots a entrar a la pàgina web www.payyourworkers.org on està una recollida de firmes per començar a obligar aquestes empreses que paguin a les seves treballadores. No pagar a una treballadora a Bangladesh també és violència.